Benvinguts al Cugatenc, que avui estrenem la secció d'entrevistes de les eleccions municipals amb tots els candidats, aniran passant tant candidats a l'AMD com a l'Ajuntament de Sant Cugat, i avui ens estrenem amb Joan Recasens, que ell és candidat de Sant Cugat per la Independència Primàries Catalunya. Benvingut i gràcies per acceptar l'entrevista. Gràcies a vosaltres. Volia començar l'entrevista parlant una mica de la teua formació, perquè tu, encara que formes part de Primàries, vens de Demòcrates, i de fet Demòcrates va ser un partit que inicialment va prendre la decisió de sumar-se a nivell local a la candidatura de Carmela Fortuny, després la direcció nacional va dir a nivell... Ara m'ho matises, si de cas. No és ben bé així. Explica-me-ho. Jo t'ho explico. Fa un any i poc, Demòcrates de Catalunya, amb Solidaritat per la Independència i altres plataformes d'independents, sobretot del Baix Empordà, de l'Empordà i d'altres zones del país, vam constituir, amb una convenció a Granollers, Primàries per la República. Ja tenim una plataforma. Això era el juny de l'any passat. El mes de juliol, el Jordi Grau Pera fa una conferència a Barcelona i anuncia que es presentarà, però que es vol presentar i convida els altres partits independentistes a sumar-s'hi unes eleccions primàries per triar el candidat independentista a la ciutat de Barcelona. I el Jordi Grau Pera crea Primàries Barcelona. I el mes d'agost, l'Assemblea Nacional, l'ANC, es suma en aquest projecte i el paraigües comú és Primàries Catalunya. Per tant, no és que Demòcrates decidís anar o no anar, és que Demòcrates és. És Primàries Catalunya. Reconec el debat que hi va haver a Sant Cugat, perquè poder no es va entendre prou bé això per part d'alguns, però nosaltres no podíem anar a un lloc o no anar-hi, a un lloc que som. Per tant, Demòcrates de Catalunya era i és Primàries Catalunya. No hi havia discussió, però bé, algú després, les coses han acabat com han acabat, i algú que plantejava això, doncs, anirà. El veurem amb alguna altra llista. De fet, els que han marxat van advertir que havien hagut baixes del partit, parlàvem d'un 85%, que ara quedava 4 o 5, en canvi, en declaracions teues deies que no és així. Ara quins números són els de Demòcrates? Jo els números ara no t'ho diré, però sí que és veritat que va marxar gent i em sap molt greu perquè havien fet molt pel partit. Però també és cert que abans, davant de certes derives o actituds, hi havia gent que havia marxat i que ara ha tornat. I jo et diria que estem igual que estàvem. Som molts demòcrates a Catalunya avui. A Sant Cugat no és la nostra prioritat en aquest moment. La nostra prioritat en aquest moment és Sant Cugat per la Independència, Primàries Catalunya. Però estem en els mateixos, al mateix nivell que estàvem abans. Hem recuperat molta gent i gent nova que ens ha manifestat la intenció de sumar-se i que de fet ja ho van fent a Demòcrates de Catalunya. A Sant Cugat hem tingut la peculiaritat que l'ANC no ha donat suport a Primàries Catalunya, es va desmarcar en una assemblea i tampoc cap de la resta de partits independentistes que tenien representació en el ple. Bé, la intenció inicial de Primàries Catalunya era convidar i que s'hi sumessin tots els partits, perquè no és només... Aquí hem de canviar el model, o el sistema polític canvia, o si mirem l'evolució que té la participació de la gent, inclús a les democràcies més consolidades des de després de la Segona Guerra Mundial, va disminuint. Això és com el canvi climàtic. Escolta, va venint a poc, però va venint, i per tant alguna cosa hem de fer. Què decideix Demòcrates, Solidaritat i altra gent? Empoderar la gent. I escolta, sigueu vosaltres qui trieu els candidats. I aquest és un canvi de paradigma. Amb un altre, som absolutament fidels al mandat de l'1 d'octubre. Nosaltres no demanarem un altre referèndum perquè ja l'hem fet. La gent ja s'hi ha jugat la cara. I el poble de Catalunya es va manifestar. Però tornant a lo d'abans, per això vam convidar a la CUP, vam convidar a Esquerra Republicana i vam convidar al PDeCAT, ara Junts per Sant Cugat, amb el cas de Sant Cugat. I cap dels tres va creure oportú que fos la gent qui triés els candidats. Ho lamentem perquè entenem que tard o d'hora, i això es veu en altres països europeus i més enllà, o anem cap aquí o la gent cada cop es distancia més. Però t'he sentit tindre una llista que volia la unitat de l'independentisme i al final esdevé una llista més entre moltes altres independentistes. És el que ens sap greu. Jo aquí el que els diria és per què no us veu sotmetre a la votació de la gent? Tot i que segueixen dient, ells, ara hi ha partits que diuen que fan primàries, han canviat el nom del que era la tradicional assemblea de partit. El que era una assemblea de partit, ara li diuen primàries. Nosaltres fem primàries obertes a la ciutadania. Qui va voler venir a votar, va venir a votar.
I algú pot dir, home, tampoc dels 700 escaig inscrits, que avui ja són 900, perquè hi ha gent que s'ha seguit inscrivint a Primàries Catalunya, i en aquest cas a Sant Cugat, només van venir a votar 250. En qualsevol cas, és molt més del que han participat amb tots els altres. I si haguéssim vingut, ho haguéssim fet millor. I a mi em sap greu que no vulguin empoderar la gent. Dir, escolta, volem seguir decidint des d'un despatx que és la llista. Volem seguir decidint, encara que es vesteixi en algun cas, des d'un despatx com es fa un programa. Deixem que la gent participi. Obrim-nos a la gent, que no passa res. De veritat, no passa res. Si parlem de números, quan tot just començava el procés, Jordi Manchón ens va dir al Cugatenc que els agradaria arribar a 2.000 inscrits, i esteu en 900. El Jordi era optimista. De fet, jo no era optimista, però evidentment era un objectiu, i és evident que hem tingut moltes pedres a la sabata que hem anat superant, però no passa res. El que també tenim clar és que anem creixent, se'ns va apuntant gent que vol participar al programa electoral, gent que entén el que nosaltres diem, que després ens sotmetrem als regidors que siguem, que sortim d'aquestes eleccions, cada 4 mesos ens sotmetrem a l'examen de tots aquests electors. No s'acaba aquí, no s'acaba amb les eleccions. O sigui, continuem després. Per tant, hi ha gent que diu, ostres, aquesta gent seguiran sotmetent en els electors, en els inscrits, a l'activitat municipal. I això ja ho desenvoluparem en el programa que s'està elaborant amb ajuda de molta i molta gent. Clar, sent una candidatura que a nivell de partits té el suport de Demòcrates i de Solidaritat, però la resta se n'han desmarcat, i cap d'aquests partits tenen representació. Bé, tenia Demòcrates fins fa poc, però va marxar, no? De Demòcrates. De fet, em fa l'efecte que, i pel que he vist avui, el grup municipal encara es diu PDeCAT Demòcrates. Exactament. Per tant, no, sobretot des de la perspectiva de qui pot pagar aquesta campanya. Perquè molts dels partits el que fan és aprofitar el que ha sortit de la institució. No? Com els dir el que ha sortit de la institució? Partits que utilitzen el propi grup municipal. Ah, qui pot pagar? Que teòricament no es pot pagar. Però bé, ja. Tots ho sabem. No, nosaltres hem iniciat, iniciem una campanya. Mm. Evidentment, Demòcrates ens ajudarà, Solidaritat ens ajudarà, amb recursos que tinguin, i després fem una campanya de recollida de fons, igual que s'ha fet a Barcelona. I aquí serà la gent la que ens dirà quin tipus de campanya podem fer. I això ho comencem el dia 24 i durarà fins al dia 25 o 24 del mes de maig. Abans d'entrar a parlar del programa, volia parlar també una mica de la teva trajectòria política, perquè vas ser regidor, has estat diputat. Primàries planteja un discurs de regeneració democràtica. T'he sentit que una persona que ha passat tant de temps en la política sigui el cap de llista? No és tant un problema de regeneració de persones, sinó que és un problema de regeneració del sistema d'elecció de les persones i del sistema en si mateix. O sigui, sé que pot semblar contradictori, però dius, a veure, nosaltres ens sotmetem 10 a la votació de la gent. I jo vaig tenir la sort o no, això el temps ho dirà, de que vaig ser el més votat. Cada qual explicava el seu programa, i evidentment hi ha coincidències, i ara més que abans, entre els que conformem la llista de primàries, però el que s'ha d'entendre és que és la regeneració del sistema. O sigui, el que et deia abans, dic, escolta, modifiquem el sistema d'elecció dels candidats a les eleccions institucionals. Fem-ho diferent, deixem que la gent participi, obrim les portes, que corri l'aire, fem que la gent ens ajudi a fer el programa electoral, no només els militants. Trenquem una mica amb els partits de sempre, que es decideix, com et deia abans, des d'un despatx, qui va en una llista, etcètera, etcètera. Canviem-ho. Aquest és el canvi real. I per altra banda, evidentment, hi ha, tot i que són unes eleccions locals, etcètera, etcètera, hi ha un component nacional de fidelitat ferma al referèndum de l'1 d'octubre. Uh-huh. I això també hi és. Segurament el que és bo de tindre trajectòria política és l'experiència, el que és negatiu és que hi ha hemeroteca, i sí. T'he buscat unes quantes coses de hemeroteca per a veure si revisem algunes de les frases que has dit en la teva trajectòria. Al maig del 97, i em remunta molt, llavors eres tinent d'alcalde de Serveis Urbans, et va fer una entrevista el diari Quatre Cantons sobre manteniment de la via pública. Sí. I llavors vas dir, si anys enrere els nostres predecessors en el govern, llavors el PSC, haguessin fet despeses bàsiques, ara la situació seria millor. No m'interessa tant la situació de manteniment d'aquell moment, però sí aquesta mirada política de, ostres, l'herència, sempre estem tirant la culpa a l'herència anterior. Mira, probablement això són de les coses que s'han de corregir. A mi no em costa gens
corregir opinions que hagi tingut en el passat, si no són substancials, que espero que no. Però en qualsevol cas, a veure, nosaltres hem de mirar endavant. Jo hi ha coses que no m'agraden, i hi ha coses inclús que no m'agraden que jo, per la meva trajectòria, puc tenir certa responsabilitat. Però escolta'm, igual que algú pot dir, escolta, tu vas estar molts anys en un partit polític, escollir els candidats d'una altra manera. Diu, sí, i no ens en vam sortir, no vam aconseguir modificar el sistema, de la mateixa manera que vam ser incapaços de fer una llei electoral com cal al Parlament de Catalunya, i aquí també em torno a la meva culpa que em pugui tocar. Però escolta'm, mirem endavant i mirem les possibilitats que té aquesta ciutat. I que podíem mirar enrere i dir que hi ha coses que no m'agraden? Sí, que ho haurem de dir en algun cas, també. També ho haurem de dir en algun cas. També haurem de dir que a mi em sap greu que Sant Cugat hagi deixat de ser referent en polítiques d'habitatge públic, que em sap greu que Sant Cugat surti al rànquing amb ciutats més desiguals, etc. Hi ha coses que no m'agraden i que les he de dir. Al maig del 2002 es va formalitzar Convergència i Unió com a federació. Llavors vas dir que la federació pretén demostrar que Convergència i Unió és una aposta de futur. Què li ha passat a l'aposta de futur? A veure, et puc parlar més d'Unió Democràtica que de Convergència i Unió, de quan en vaig ser jo i uns quants més, la Núria Gispert, el Toni Castellà, la Tito Laïlla, i uns quants més vam ser expulsats d'Unió Democràtica i vam fundar Demòcrates. Per què vam marxar? Home, nosaltres ens sentíem sempre fidels a la Unió Democràtica del 31. La Unió Democràtica encarnava Manuel Carrasco i Formiguera. Una Unió Democràtica amb un component social potent i amb un component nacional indiscutible. I havia derivat amb el que no era. Evidentment, a l'any 2015 arribem amb una confluència nacional, amb una cruïlla important, i nosaltres demanàvem una definició de l'eix nacional del partit. La resposta va ser la que va ser, a partir d'allà vam anar a Demòcrates, i el cert és que tant el Toni Castellà com la Tito Laïlla van participar en la llista de Junts pel Sí al setembre del 2015, si no m'equivoco, no? O del 2015, exacte. Per tant, d'aquí ve. Ara, voluntat en aquell moment hi era, voluntat de que Unió Democràtica hagués sigut fidel a la Unió del 31 per part nostra, hi era. I no ens en vam sortir. I vam haver de fer el que vam fer. Març del 2009, eres diputat en la legislatura que va començar el 2006 fins al 2010. L'Agència Catalana de Notícies fa un informe de l'activitat parlamentària dels grups polítics i diu que no vas fer cap intervenció fins a aquell moment en les 44 sessions plenàries que s'havien fet al Parlament i que dels diputats de Convergència i Unió que no havien participat en les sessions plenàries eres el que menys havia participat també en comissions. El de les comissions és discutible i després ho vaig discutir. El del plenari era una guerra intervenir al plenari. O sigui, aquí és cert que la direcció del grup parlamentari és qui otorgava els temes a portar al ple. No és que tu tinguessis una iniciativa parlamentària, que també les teníem, i de fet les teníem en comissió, i que de vegades derivava en intervenció en el ple. Però qui intervenia o defensava un punt en el ple era la direcció del grup parlamentari. I aquí alguns teníem verdaders problemes perquè de tant en tant ens deixessin intervenir en el plenari perquè, vulguis que no, és un honor poder intervenir en el ple i defensar alguna cosa que tu creus. I més amb el Parlament de Catalunya, que per mi és el màxim representant del poble de Catalunya. Per tant, jo aquí no et diré... És que no, i aquí exculpo, en el cas dels diputats de Convergència i Unió que menys van intervenir, els exculpo absolutament perquè és que no era voluntat nostra, era decisió de la direcció del grup parlamentari. Setembre del 2010, hi ha una moció, ja és l'última cita històrica, hi ha una moció al ple d'Esquerra i la CUP per quedar moralment exclosos de la Constitució espanyola. En aquell moment Convergència i Unió no vota a favor i diu que hi ha una lògica electoralista d'Esquerra Republicana i que a més el ple ja havia rebutjat la sentència de l'Estatut i s'havia posicionat a favor del dret a decidir. Canviaries el vot? Probablement. A veure, hem de situar les coses en el seu context. Això m'has dit que era l'any 2010, era quan, poc abans m'imagino, o poc després que l'aleshores president de la Generalitat, l'Artur Mas, anés a intentar negociar un pacte fiscal. Per tant, el context era complex i no era... I després les votacions van ser inequívoques per part del grup parlamentari de Convergència i Unió. Però probablement, si m'ho planteges ara, evidentment votaria diferent. Parlem ja de la proposta política de primàries. L'altre dia vau fer una trobada per tractar els dos primers punts, que és independència per una banda, participació per l'altra. Comencem per independència. Què pot fer un ajuntament per la independència de Catalunya? Anem a veure, si ens situem en el 3 d'octubre
2017, a mi hauria agradat que com a país haguéssim sigut capaços d'aprofitar el 3 d'octubre del 2017. I aprofitar el 3 d'octubre del 2017 volia dir una acció territorial. Volia dir, algú pot dir, era només ocupar la plaça Sant Jaume amb el govern dins del Parlament i aguantar allà. Però també hi hagués hagut d'haver una acció territorial. I per tant, també hi hagués hagut d'haver una acció de governs municipals, d'alcaldes i alcaldesses del nostre país. Quan es torni a produir el 3 d'octubre, que el tornarem a tenir, hem de respondre. I aquí és on hem d'estar els alcaldes i alcaldesses fidels a l'1 d'octubre. Això és el que vol dir. També vol dir qüestions, si tu vols, menors o més simbòliques, que és, escolta'm, quan no treure la pancarta. No passa res. No passa res. I no vull que inhabilitin a ningú, eh? Però si tots els alcaldes de Catalunya i alcaldesses haguessin posat d'acord en no treure cap símbol, i aquí no hi ha hagut cap iniciativa en aquest sentit, què hagués passat? Res. Haguessin inhabilitat a tots? No. No. Consideres que no? Jo crec que no. I si els haguessin inhabilitat a tots, a darrere hi ha altra gent. És que estem davant d'un projecte col·lectiu i ningú és imprescindible. Per tant, dius, escolta'm, si inhabiliten algú, que vingui un altre supleixi, i no ens esgotaran. Però la pancarta no deixa de ser un fet més ben anecdòtic. No, ja t'he dit que et citava una qüestió menor i, si tu vols, simbòlica. Però és un reconeixement de l'autoritat. Jo tinc el problema que no li reconec l'autoritat a l'estat espanyol. No, escolta, jo a l'1 d'octubre l'estat espanyol va fer fallida aquest país, repartint mastegots. Ja està. I a partir d'aquí, jo ni vull anar a negociar un altre referèndum, perquè és això d'anar a negociar un altre referèndum. Si ja l'has fet, amb una llei aprovada pel Parlament, que deia el que deia, que si es treia un vot més es proclamava la independència. Aquella llei ens la creiem o no ens la creiem? Era legal i legítima? Estava suspesa pel Constitucional. On és la sobirania del poble de Catalunya? Al Parlament o al Tribunal Constitucional? A veure, si diem no, la sobirania del poble de Catalunya rau en el Tribunal Constitucional. Ah, d'acord, jo no ho crec. Per tant... Això és desobeir, estàs parlant de desobediència. No, per desobeir... Si tu desobeixes algú és que li reconeixes l'autoritat. Jo ja no li reconec. Per tant, em poden dir insubmís, però no desobedient. Ja està. No, és que arriba un moment que dius... Si no ens ho creiem... Diu, no, mira, escolta, l'1 d'octubre va ser un 9-N. Que algú digui. I per tant, ara hem de demanar permís per fer un referèndum. A veure si ens el donen. Algú es creu que l'estat espanyol autoritzarà que a Catalunya es faci un referèndum d'autodeterminació? Ni que hi hagués el suport del 90%. Mai. Mai. Per tant, la independència s'agafa i es defensa. Parlem del segon punt del programa, participació. De fet, si ens fixem en els processos participatius que ha pogut fer l'Ajuntament, a nivell de pressupostos participatius, que és de les grans apostes, no hem arribat en cap edició al 10% de participació. Per què? No, la pregunta és per què. O sigui, es deixa que la gent participi en qüestions realment importants? Es facilita la participació o només es deixa participar a bocinets? Fomentem la participació de veritat. No, deixem-ho votar. El que és important, a veure, si una tanca ha de ser verda o vermella, escolta, la gent no es mourà, no es mourà. Però tu quan dius, escolta, anem a votar si es fan carril bici o no, què poses damunt de la taula? Quins elements poses damunt de la taula? Que fas un carril bici? Els que van en bicicleta, alguns aniran a votar. Els que no hi van, no, perquè no els hi afecta. Ara, posa què significa, o si hi ha alternatives. Posa-ho tot. Posa-ho tot damunt de la taula. Per tant, fer més d'un projecte per anar a votació. A mi que hi haguessin dos dies a l'any, que la gent anés a votar, estaria bé, no passa res. Els suïssos fa molts anys que ho fan. Hi ha vegades que participa més gent, hi ha vegades que participa menys gent. Has de marcar uns mínims de participació. Hi ha un mínim. A veure, si és un tema important, escolta, tu demanes una participació, no ho sé, d'un 40% com a mínim, deixem-ho córrer. Però per això l'has de fomentar i l'has de facilitar. L'Ajuntament té un altre sistema de participació, que són els consells territorials i sectorials, i algunes de les crítiques, i de fet la pregunta que t'ha fet abans la plataforma animalista, dubtava entre la que t'han fet, i una altra justament sobre una taula en què participen ells, que és la taula de benestar animal. I com ells, moltes entitats el que diuen és anem a les reunions, es parlen coses, però sembla que no acaba de ser vinculant, que hi ha decisions que queden al tinter. Com es pot millorar això? O és canviar tot el sistema, també? No, però tot està inventat. A veure...
nivells de participació. En aquest moment, en el cas de la Floresta, per exemple, que demanen, o hi ha una plataforma per demanar un MD per la Floresta. En aquest moment no es pot, perquè la llei d'estabilitat pressupostària i el que en deriva ho acaba prohibint. I a la Floresta hi ha un col·lectiu que es pregunta, escolta, quins nivells hi ha inferiors amb un MD que no tindran personalitat jurídica que siguin efectius? Al país tenim exemples de tot tipus. Hi ha des de municipis, des de nuclis desagregats de municipis, que dos mesos següents de les eleccions tiren un alcalde de barri i es reparteixen els vocals amb el mateix sistema que les MDs. Hi ha consells de barri, hi ha mil invents, però que depenen de la voluntat de l'Ajuntament. Aquí sí que depèn de la voluntat de l'Ajuntament. En el moment de crear una MD, no. Pot ser per iniciativa de la gent o de l'Ajuntament. Però en aquest cas depèn de la voluntat de l'Ajuntament. Volem que la gent de la Floresta, de Mirassol o de les Planes, entenc que els consells del centre és més complicat, i aquí es complica perquè hi ha fórmules que no són aplicables en el nucli on té la seu l'Ajuntament. Però volem deixar que decideixin realment i que tinguin certa responsabilitat, inclús, com a mínim davant dels veïns, perquè la tindrien, perquè normalment ens amaguem a darrere de dir que el responsable és l'Ajuntament i, per tant, no deixem que la gent decideixi. Per tant, deixem que la gent decideixi. Però si al cap i a la fi, tot el que es fa és amb els impostos que paga la gent. Llavors, estàs d'acord amb la proposta que fa la comissió d'un Consell del Poble que pugui servir per avançar cap a una MD, si algun dia es pot fer? Si la gent de la Floresta ho vol, jo no tindria inconvenient. I, a més, ja vaig dir-ho allà. Ho vaig dir-ho a la Floresta. Jo no... Ara, el que no val, i això en lligo amb el que et deia abans, és que dels 4.000 i escaig habitants que té la Floresta, que votessin 150. O sigui, s'ha de fer que participi la gent. I s'han de posar els mecanismes per facilitar-ho. Però si la majoria dels veïns de la Floresta ho volen, i és viable econòmicament, que això també els vaig dir, que l'únic motiu perquè s'han denegat MDs en els últims 15 anys és per motius econòmics. Perquè, escolta, és que no surten els números. Ara se n'han denegat dos o tres en els darrers 15 anys. Havent-hi acord, tant del municipi com voluntat dels veïns. I l'únic motiu era econòmic. Si no hi ha aquest impediment econòmic, jo no entenc per què no. I aquí tenim aquesta mirada territorial, deixa que et pregunte, per dues possibilitats, l'annexió de Vallpineda i la de Bellaterra. També s'hauria de preguntar als ciutadans de Sant Cugat, també, explicant què representa l'annexió de Bellaterra. I és veritat que els veïns de Bellaterra fan més vida a Sant Cugat que a cap altre lloc. I Sant Cugat és la referència urbana, com a mínim per un percentatge molt, molt, molt alt. Però hauríem de poder-ho preguntar i no ens hauria de fer res. I a Vallpineda passa una miqueta el mateix. Però els veïns de Vallpineda se senten molt lluny de Molins de Rei i molt a prop de la Floresta. Bueno, escolta, tot és posar-ho a la taula. El que passa que no sé si podem abraçar-ho tot, no? Però vaja, jo, si els ciutadans de Sant Cugat ho volen i els de Bellaterra per una banda ho volen i els de Vallpineda per una altra banda ho volen, parlem-ne. Per què no? Deixem que tractem alguns dels temes que han marcat aquest mandat i que segur que són claus també de cara a les eleccions. El primer és l'habitatge, que hem parlat abans una mica. Feies un tuit l'altre dia que deia ara tot són promeses perquè venen eleccions, però el que cal és fer propostes i solucions realistes. Què és una solució realista en habitatge? A veure, aquest país s'ha plantejat una adquisició per part de les administracions, i no només parlo de l'Ajuntament de Sant Cugat, una adquisició potent d'habitatges per posar-los al lloguer i tenir un parc d'habitatge públic potent? S'ho ha plantejat col·lectivament les administracions? Això és viable, perquè el preu de mercat és elevat. Bueno, què prioritzem? Depèn de les prioritats que tinguis. Hi ha països d'Europa. Tot està inventat, o gairebé. Podem innovar, però gairebé tot està inventat. Però si tu te'n vas a Viena i llogues un pis, al centre de Viena et costarà 600 euros, 80 metres. Busca un pis de 80 metres al centre de Sant Cugat. Ja parlo de Viena, no parlo de cap ciutat estranya. Creus que caldria fer algun canvi en el model urbanístic? A veure, a mi el plantejament que es fa en alguns llocs de dir anem a densificar més per reduir preus, aquí jo no hi jugaria. Per què? No hi jugaria. Perquè on densifiques més a Sant Cugat?
O sigui, no podem córrer el risc d'agafar i dir no, anem a col·locar tot l'habitatge públic i anem a densificar molt Can Cabassa, que la temptació hi és. Anem a densificar-ho. I anem a fer baixa i cinc. Què estàs construint allà? I fas un 75% d'habitatges de lloguer. Ni consolides barri, ni crees teixit, ni acabes bé la ciutat. Què estàs sent allà? Si fas alçades, si densifiques molt, si poses 3.000 persones allà, és això el que volem? Pregunto. O és el que... Quin és el problema d'això? Primer, que no veig que la ciutat s'acabi bé. Segona, que no consolides el barri. Per una raó, perquè si tu poses pisos de lloguer amb el model que es té ara de lloguer per joves en 5 anys, la rotació és de cada 5 anys. I per tant no crees barri. Això, no, si la gent et marxa cada 5 anys, en canvi si tu ho distribueixes per tot el municipi ho planteges d'una altra manera. La política d'adquisició d'habitatge, i que ja et dic, no ha de ser només una responsabilitat de les administracions locals. El que passa que sí que seria bo que ho fessin totes. I llavors obrir i explorar la possibilitat de demanar més anys d'empadronament a cada població. Per si el que es vol és que la gent que porta més anys allà s'hi arreli. Si el que es vol és això, que per mi seria desitjable, que qui no vulgui marxar pugui tenir la possibilitat de quedar-se, cosa que ara no passa. Per tant, escolta, i ha de ser responsabilitat de la Generalitat i ha de ser responsabilitat de la Diputació de Barcelona, mentre duri, que espero que no siguin masses anys. S'han pres algunes mesures en quant a habitatge que has mandat. Hi ha quatre que volia comentar-te per veure què en penses, deixem funcionant, no? Quines millores es podrien fer. La primera és la creació d'un observatori de l'habitatge, que té una branca tècnica i una social en participació d'entitats. A veure, tu tenir un observatori, si després no pots donar solucions, de què et serveix? Sí, molt bé, pots detectar el problema. Si el problema ja el veus en l'últim sorteig que hi va haver d'habitatges de Promusa. 3.500 que s'hi van presentar, 58 habitatges. Ja el veus, el problema. Ja està. Si tu tens un observatori i tens molt ben detectat el problema però no aplica solucions ni proposa solucions, de què et serveix? És bo que hi sigui, però és bo que hi sigui la possibilitat de portar solucions. I sobre el funcionament? Perquè han hagut queixes. Jo, vaja, a mi no m'han arribat i segur que tot és millorable, però vaja, no entraré a criticar-ho, el que sí que critico és l'altre. Que és on sí que m'han arribat queixes. Dius, està molt bé que es detectin els problemes, però has de plantejar solucions. Índex de referència del preu del lloguer. Anem a veure, això s'ha de replantejar, en general. Però és que això, i en aquest moment... Nosaltres, és de les poques coses que hem demanat un parell d'experts que ens facin un estudi del que realment es pot fer a Sant Cugat en matèria d'habitatge. O sigui, nosaltres arribarem a la campanya electoral amb propostes molt, molt, molt concretes, sobretot per les ajudes al lloguer, perquè hi ha possibilitats que aquí no s'han aplicat. Primera, l'índex és l'adequat o no? Primera. Segona, s'exploren altres possibilitats de rebaixes d'IBI en els propietaris, etcètera, etcètera? S'exploren o no s'exploren? Tercera, des del punt de vista de cooperatives, es fomenten o no es fomenten, s'ajuden o no s'ajuden, són possibles o no són possibles. Tot això nosaltres farem una proposta, quan entrem en la campanya electoral, molt concreta i molt clara. Sí, perquè entenem que es poden fer moltes més coses que les que es fan a curt termini. Et deia abans de dir, escolta, les solucions que es plantegen són a 7 anys. Quan tu dius, faré habitatge públic a Pla del Vinyet, això, escolta, primer has d'acabar el procés de modificació del planejament, tenia a 5-6 anys. I el problema la gent el té ara. Preguntava per l'índex, perquè va ser una proposta que inicialment es veia amb bons ulls, perquè al final el que fa és marcar un preu mitjà del lloguer en una zona. No? El problema és que després això no s'ha traduït ni en bonificacions ni en sancions per a qui el compleix o l'incompleix. No? I és una de les crítiques que s'ha fet, i ja veus que diuen que ja estaria bé sancionar, i ara alguns que aposta per la bonificació no per la sanció, llavors m'agradaria saber... Tenint l'eina, com a mínim? A veure, si tu pots bonificar i és efectiu, no sancionis, perquè amb el temps no et caldrà sancionar perquè tothom s'ajustarà. No sé si m'explico. O sigui, intenta aquesta via, però tampoc t'allarguis massa amb el temps, perquè el que vol la gent són solucions ja. Els que tenen el problema avui, el tenen avui. No el tenen d'aquí 5 anys. O aspiren a no tenir-lo d'aquí 5 anys. L'altra mesura, que és més recent, és la reserva del 30% de les promocions en sòl consolidat, que de fet és una petició que es fa als promotors.
A veure, si això no acaba derivant en un increment de l'edificabilitat per compensar la disminució del guany que tinguin els promotors, d'acord. Però si això ha d'anar acompanyat d'un increment d'edificabilitat, no. En principi, no. El que passa que tot és negociable. Tot és negociable. I tampoc tinc clar que això, mentre fem cas al Tribunal Constitucional i a la justícia espanyola, pugui tirar endavant. I l'última política és la taula local d'habitatge, que de fet l'últim mes el sindicat de llogaters ha decidit que marxava de la taula. A veure, ha de seguir sent-hi mentre hi hagi problemes d'habitatge a Sant Cugat i s'ha d'escoltar la gent. Però estem amb el mateix que l'Observatori. Si tu no planteges solucions, al final la gent acaba dient, bueno, per què? Tu has de plantejar solucions, has de plantejar alternatives. El que no pot ser és que et vulguis reunir periòdicament amb gent per escoltar-los, perquè sembla que estiguis marejant la perdiu. I escolta'm, i parlar clar sempre és preferible a marejar la perdiu. Jo tinc la sensació que no s'ha parlat clar i que no hi ha hagut o voluntat o els instruments suficients per donar respostes. Hem de parlar també, quan parlem d'habitatge, de serveis socials i de Promusa? A veure, que hi ha d'haver una reserva d'habitatges socials per emergències socials, sí. I que Promusa ha de tenir un paper aquí, probablement també. El que passa que entenc que Promusa s'ha de resituar. No ha de quedar només amb un... que bàsicament el que està fent els darrers anys és un gestor del poc habitatge públic que hi ha a Sant Cugat. Ha de fer alguna cosa més. I la vessant social hi ha de ser molt present. Alguna cosa més, què vol dir? Tot el que deia abans. O sigui, ha de tenir un paper rellevant Promusa amb l'activitat municipal en polítiques d'habitatge? Jo entenc que sí. No sé si s'hauran de modificar els estatuts, si s'haurà de modificar l'objectiu o s'haurà de modificar alguna cosa. Però l'ha de tenir. I evidentment ha de tenir un component social important. El que no ens podem permetre com a ciutat és deixar gent al carrer. I aquí, a veure... Bueno, enguany s'ha aprovat, l'any passat s'ha aprovat el pla d'acció de Promusa fins a l'any 2030 i qui l'ha redactat el que diu és que han sigut el màxim d'ambiciosos possible en el que poden fer, no? Sí, però mira, amb polítiques d'aquest tipus fer programes al 2030, que evidentment el que sempre se't pot dir és que ja ho avaluarem al final del termini, o sigui, el 2030 se'n fa una mica llarg. Se'n fa una mica llarg. Perquè hi ha coses que no poden esperar. Si no, escolta, ja faig un pla 2030. Fem un pla de mobilitat 2030. Fem un pla de reducció d'emissions 2030. Potser que comencem o fem avaluacions anuals que nosaltres no ho plantegem. O sigui, el fet d'anar a donar compte cada 4 mesos en els nostres electors va una mica per aquí. Escolta, anem a donar compte regularment i en períodes curts. És un pla el 2030. Un altre dels grans temes del mandat ha sigut la seguretat, sobretot vinculada a robatoris en domicilis, que de fet té dues potes. La primera és la policial i la segona la més social de teixit de barri. No? Què podeu proposar al respecte? A veure, d'entrada a mi em sorprèn quan es donen els índexs, que me'ls crec, jo em crec que el que diuen per part de l'Ajuntament, que han disminuït els índexs de delinqüència, etc. Però després escoltes a la gent, sobretot algunes zones de la ciutat, i et diuen que la percepció que es té no és aquesta. I per tant, hi ha zones, per la Vall d'Oreig, per algunes zones de Mirassol, que hi ha una sensació d'inseguretat. I que tenen altres components, perquè tu vas a Mirassol i et diuen que a més hi ha poca llum, és que a més no sé què. Hi ha altres components que també ajuden a que baixi o que pugi el nivell de seguretat. El component social de l'increment de la delinqüència, a veure, en èpoques de crisi hi ha tipus de delinqüència que es disparen, i això no estem descobrint res. Teòricament, ara no estem en una situació profunda de crisi econòmica, i dic teòricament, però sí que estem en una situació que hi ha molta gent que viu per sota el llindar de la pobresa. Que la delinqüència, que això estigui associat a la delinqüència local, no ho crec, sincerament, no ho crec. Jo crec que són altres tipus de delinqüència, com els que van patir Matadepera una temporada, i són grups més o menys organitzats que actuen, i que això la policia segur que els té molt, molt, molt localitzats. O sigui, que la solució és eminentment policial. Jo crec que en aquest cas sí. Crec que sobretot en aquest cas sí. No crec que sigui fruit de cap altra cosa. I li falta alguna cosa a la policia local? Hi ha qui parla de número d'agents, hi ha qui parla de millorar coordinació, d'eines... Home, aquí l'únic que hem de mirar és...
Quants agents de policia tenia Sant Cugat quan tenia 60.000 habitants i quants en té ara que en té 92.000? Mirem a veure si és suficient. Quants Mossos d'Esquadra hi havia a la comissaria de Sant Cugat fa 10 anys i quants n'hi ha ara? Bueno, quines necessitats... què cobreix... Comparem-se, si volem, amb altres municipis, no? Sant Cugat té, té una extensió brutal, i això, això no és dolent, evidentment, això és bo. Estem orgullosos de cada un dels barris que tenim a la ciutat, però també ha d'anar acompanyat d'una sèrie de serveis, i la seguretat n'és un. I la sensació de seguretat, sobretot en zones que queden més allunyades del centre, però també el centre, perquè els robatoris no són... Jo abans m'he centrat molt a Valldoreix i Mirasol, però el centre també déu-n'hi-do en algunes zones. Per tant, segurament s'hauria de dotar més personal a la policia local. Una altra de les grans temes ha estat la mobilitat, implementació de l'àrea verda, nous carrils bici, en debats com el de l'hipòdrom, propostes de nova xarxa d'autobús urbà. Què podeu dir al respecte? A veure, a favor dels carrils bici, sempre, sí, i de l'ús de la bicicleta, sí, jo la faig servir sempre que puc. Tampoc massa llarg, no?, perquè ja no estem per massa llarg, però hem de prioritzar. A veure, és prioritari connectar. I ja sé que hi ha un projecte metropolità i que, etcètera, etcètera, tot i que Rubí queda fora dels municipis de l'àrea metropolitana. És prioritari connectar Sant Cugat i Rubí? O és més prioritari connectar bé Sant Cugat i Mirasol, que és pla? Tot i que hi ha la línia d'enllaç, però quan és un camí de terra, la gent, poca cosa. Què és prioritari? És prioritari connectar amb Rubí o és més prioritari connectar amb l'Autònoma? Per exemple. Ara, fem prioritats. Jo crec que no és prioritari connectar amb Rubí, sincerament. I m'agradarà veure l'ús que se'n fa o que es farà d'aquest carril bici. Com a mitjà de transport, ara estem parlant de la bicicleta com a mitjà de transport. A mi em sembla molt interessant la proposta que es fa del túnel de servei dels túnels de Vallvidrera, intentar fer un carril bici. Porta, són quants quilòmetres? 3. El túnel no arriba. Bueno, em pot semblar més interessant allò que no pas la connexió amb Rubí. I amb el merder que s'ha liat. Absolutament innecessari. Era necessari fer proves els caps de setmana, tallant les rotondes, allò? Calia? Al segle XXI? Calia? O podem comptar els cotxes i després fer-ho amb un simulador? Jo he preguntat amb experts i m'han dit, escolta, és que no cal, però és que què fan? Muntant uns cacaus de nassos. Però si això, comptes els cotxes, ho poses en un simulador i ja està, faves comptades. I sobre la resta d'aspectes de mobilitat, sobretot reducció del cotxe i millora el transport públic? A veure, que ens acostumem a caminar i a no tocar el cotxe, això és bo. Això és bo, perquè estàvem i encara estem molt, molt mal acostumats. Que es fomenti l'ús de la bicicleta, escolta, fantàstic, perquè per tot, inclús per una qüestió de salut. Així faria més exercici, estaria millor, etc. Que millorem el transport públic, sí, però en sentit comú. Perquè tu demà vas a Mirasol i el primer que et diuen, escolta, tu és que agafes l'autobús i dones una volta de traspàs. Doncs poder... Ara, que ens vengui... que algú ens vulgui vendre, que el bici que vindrà serà una meravella. Escolta, em sembla que 28 bicicletes elèctriques, que crec que són, que es portaran a Sant Cugat, no serviran per massa res. I a mi que l'àrea metropolitana faci un projecte de bici de tots els municipis de l'àrea metropolitana, excepte Barcelona, quan si hi ha usuaris de bici segurament a Sant Cugat, són usuaris del bici de Barcelona, arribem a un acord. No sé si hi hem parlat, però posem-se d'acord i fem-ho bé. No fem un titular dient que posarem un bici a Sant Cugat i hi haurà 28 bicicletes. Home, és que sembla una mica una broma. I aquesta broma és per connectar-nos amb els altres municipis de l'àrea metropolitana. Està bé. Molt bé. Qui vulgui anar a Gavà podrà agafar una bicicleta o Castelldefels o allò. Cerdanyola també. Em sembla una broma. 28 bicicletes amb un bici. Sobre l'autobús urbà, més acaba el contracte. Bueno, doncs és el moment de plantejar-se millores. Si acaba, és el moment de plantejar-se millores. Jo reconec que el transport urbà globalment a Sant Cugat no va malament. Hi ha coses millorables. I que no podem dir que sí a tot. No podem dir que sí a tot. Arriba un moment que tens la ciutat que tens i tens els centres que tens.
Els autobusos de barri en el seu moment van anar molt bé i segueixen anant bé, perquè costes a la gent a l'estació, a les estacions, però aquí, i això és el que també hem d'ajudar a que la gent interioritzi. Tu quan vas a Barcelona i has de fer transbord, no t'ho planteges. Ho fas i ja està. Aquí quan et diuen, no, has d'agafar l'autobús i després has d'agafar el tren per venir a centre de Sant Cugat, buah, vaya lio. O quan has d'anar a segons quin lloc de la Floresta o de Mirasol, has d'anar a l'estació i allà agafaràs l'autobús i t'hi portarà. Home, ja n'hi ha, no sé que vulguis anar caminant. Dius, no, aquí sembla que sigui un drama. Doncs ha de deixar de ser-ho. Ha de deixar de ser-ho perquè les freqüències siguin més raonables, que ho són més ara que fa uns anys. O sigui, no tot és negre. Hi ha coses que s'han millorat, evidentment. Però aquí hem de conscienciar, ajudar a conscienciar la gent i després fer uns itineraris raonables que crec que en molts casos ja s'ha fet. I un últim dels grans temes que ha marcat el mandat ha estat transparència, sobretot els indicis de corrupció i fins i tot la sentència del cas Palau. Què proposeu per evitar que es pugui repetir una cosa així? A veure, amb la sentència del cas Palau, jo soc molt crític, no amb l'actuació municipal, sinó amb l'instrucció judicial, i amb les coses que no tant aquí... I a més ho vaig viure, o sigui que no hi va haver absolutament res i estic absolutament convençut que no hi havia absolutament res. Ara, dit això, transparència tota i sempre. Tota i sempre. I com més millor i com més accessible sigui tot, perquè de vegades les coses costa. No, escolta, és que tot està penjat a la web. Coi, a veure... De vegades costa, trobar-ho. I ja no dic res, bueno... Doncs siguem absolutament transparents. No hi ha d'haver, no ens ha de fer por en deixar que col·lectius de persones, els grups de l'oposició, o qui sigui que estigui interessat, pugui participar en un procés de selecció o ensenyar-ho. No passa res. No passa res. És evident que hi ha casos que hi ha components tècnics, si són els tècnics els que han d'informar de no sé què. Però que la gent ho vegi. Perquè aquesta sospita permanent de corrupció davant de l'actuació de l'administració en general, això ens fa mal a tots. I això és una de les coses que s'acaba carregant el sistema. Com ho superes, això? Amb més transparència. Més transparència, més llum. Obrim portes i finestres i força llum. Coneixes... Canviant radicalment de tema, les 15 mesures que ha preparat la xarxa d'economia solidària per a fomentar l'economia social als municipis? Ho tinc per llegir. Ho tens per llegir. Sincerament. Cap problema. Llavors et faig referència a una concreta i ja et diràs les altres. Vinga. Que parla de la gestió entre pública i comunitària d'alguns serveis bàsics, com podria ser l'aigua a Sant Cugat, que de fet és un dels temes que ha estat a debat aquest mandat. Llavors volia preguntar-te què penses d'aquesta proposta, que és l'Ajuntament és el titular, però obre a la participació ciutadana la gestió de serveis públics en fórmules diverses. Es proposen fins i tot constitució de cooperatives mixtes participades per l'administració. A veure, segons què sí, però hi ha temes que són més complexes del que semblen. Tu has anomenat el tema de l'aigua. Jo l'únic dèficit que tenia aquí des d'un punt de vista de claretat al tema de l'aigua és que el preu no depèn de l'Ajuntament, sinó que depèn de l'àrea metropolitana. Al dependre de l'àrea metropolitana, el sistema de control s'anava. No depèn ni de l'Ajuntament. I per tant que s'ha de canviar de fórmula. Això vol dir municipalitzar-ho absolutament? Jo crec que no, perquè no és senzill. I estem començant a tenir experiències al país de que serveis com aquest, que s'han municipalitzat i que requereixen una capacitat tècnica que moltes vegades els ajuntaments no tenen i una especialització que moltes vegades els ajuntaments no tenen, serveis que havien funcionat bé, no deixin de funcionar. Dit això, el que sí que s'ha de controlar és el preu. I per tant aquí el funcionament o la solució d'empreses mixtes per mi és viable en molts casos. Què vol dir això? Hi ha d'haver participació de la gent en aquestes empreses mixtes? Per què no? Per què no? O sigui, quan parlem de transparència, ens la creiem o no ens la creiem? Deixem participar a la gent o no hi deixem participar? Escolta, quan nosaltres diem deixem-ho votar tot i fem una comissió electoral perquè avaluï el que s'ha de votar, demanarem participació de la gent. Però no participació de la gent a l'hora només de votar, sinó a l'hora de definir què és el que s'ha de votar i a l'hora de controlar com es vota. Per tant, si ho demanem en allò, també ho podem demanar en això. I quanta més llum i més transparència hi hagi, t'ho torno a dir, millor, més claretat.
i menys sospites i menys crítiques al sistema en general. Hem d'ajudar a millorar el sistema i a evitar que per crítiques, de vegades amb raó, de vegades sense, ens l'acabem carregant entre tots. I des de l'elecció fins al control. Deixem ja tema de, temes de programa, perquè de fet encara esteu treballant-lo. Quin és el calendari? A veure, nosaltres hem tingut ja un parell de reunions, en tindrem una altra la setmana que ve, ara deixem passar la Setmana Santa perquè la gent doncs, fa aquestes coses. La setmana següent tindrem una reunió més, en tindrem una altra la següent, en farem una per setmana. Si és necessari ho incrementarem, però evidentment una setmana abans de l'inici de la campanya electoral volem tenir-ho acabat. I ara, com que el calendari se'ns tira al damunt, no sé si una setmana... La campanya electoral comença el dia 10, crec, el dia 3 hauríem de tenir-ho llest. És més, m'agradaria que ho tinguéssim llest el dia 2, que és el dia que tenim prevista la presentació pública de la candidatura. Ja. I un últim tema pot ser més pragmàtic. Vivim un moment de molta fragmentació política, només cal mirar com estarà el ple, hi ha nous actors polítics, segurament serà impossible governar sense pactes, amb qui podríeu pactar i amb qui no? Nosaltres, evidentment, amb tots aquells que defensin la llibertat del país, en aquells que fomentin i que estiguin disposats a fomentar la participació real, torno a l'inicial, no pactaríem amb ningú que sigui corresponsable o responsable corresponsables de que tinguem presos polítics o exilats i que no pactarem amb ningú que sigui corresponsable de que s'atonyinés a la gent el dia 1 d'octubre. Em sembla que de cap de les maneres. O sigui, aquí nosaltres una de les potes diria que una de les potes que tenim és la reivindicació de la validesa de l'1 d'octubre. No podríem pactar amb algú que va intentar que l'1 d'octubre fos un fracàs i que ho intentés de la manera més barroera i més bèstia que ens poguéssim imaginar. Per tant, a partir d'aquí, doncs, el que sí que exigiria més fermesa amb la qüestió nacional i amb els temes de participació. I, evidentment, després tenim altres qüestions que volem sacsejar, i una ja l'has dit a tu, i és l'habitatge públic. Molt bé, Joan, ha estat un plaer. Igualment. Gràcies.